el seu nom si no li importa. Dic, oh, està escrit a la porta. Ah, vostè no és el senyor Joan Laporta? No senyor, no, deu ser l'altra porta. És que ha perdut el passaport i no obre la porta. Doncs tiri'l per sota la porta i acabem d'una vegada aquesta conversa a través de la porta. De seguida veig que viure amb els famosos porta per porta només porta cap problemes. Quan agafo la porta per marxar, em trobo un individu escoltant darrere la porta. I dic, qui sou vos que així es comporta? I em diu, soc Porta Riqueny. Era transportista i m'han posat a la porta. I no em podríeu pas contractar de porter. Dic, home, però bon home, si el contracto de porter em veig obligat a tornar-lo a posar a la porta. A què es dedicava? Diu, home, fèiem un servei de porta a porta. Diu, no em podria pas portar a la porta. I tant, on s'ha de portar aquesta porta? Dic, al carrer Portaferrissa, segona porta. Allà la secretària que em porta els comptes li pagarà els ports amb un xec al portador. Li dic, tot acompanyant-lo a la porta. I ell em diu, no us molesti, me'l conec de memòria el camí de la porta. Aquest que ha sigut un bon final per la nostra història. Però és que aquest matí, quan he anat a buscar la porta, el bon home es havia confós de porta. I me l'havia deixat a la porta d'enfront, que és un magatzem de portes.